Hola, em dic Ariadna, tinc 41 anys i visc a Barcelona i bé, us volia explicar una miqueta la relació entre la meva autoestima i les relacions de parella que he tingut. Hola, me llamo Daniel y desde pequeño ya iba al psicólogo infantil en este caso. Después ya de adulto, a raíz de un brote, entré en psiquiatria. Hola, us volia comentar que, bé, segons la meva experiència, l'autoestima és molt important al llarg de la vida i moltes vegades la posem en mans dels altres, de familiars, amistats, parella, i crec que és un gran error, almenys segons la meva experiència, perquè l'única persona que ens acompanyarà tota la vida som nosaltres mateixes. Hola, em presento, em dic Dani Ferrer, tinc 47 anys i tinc un diagnòstic de trastorn mental. Pertanyo a l'associació Activament. Si algú coneix o es llegeix per casualitat algun diagnòstic meu, potser creurà que jo no sóc la persona més indicada per explicar què és ben bé l'autoestima. Hi ha paraules com autòlisi, idees autolítiques, politoxicomania, que m'han acompanyat sempre i que no acaben de reflexar ben bé el que s'entén com autoestima. O sigui, seria estimar-se un mateix. Si tot el que fas és un intent de destrossar o fer mal a tu mateix, algú pot considerar que t'estimes a tu mateix? Hola, sóc l'Alba, tinc 35 anys i sóc de l'associació Activament Vallès i us volia parlar una mica d'això de la... Dels 18 als 30 anys, més o menys, bé, vaig tenir una sèrie de parelles que, bé, una, per exemple, no li agradava com em vestia, considerava que era massa hippie i que havia d'anar més provocativa, més arreglada, amb la qual cosa, només em deia que estava guapa quan em vestia com ell volia, no? Després, amb una altra parella que vaig estar força temps també, bé, si jo prenia, per exemple, una decisió relacionada, jo què sé, amb els meus estudis i a mi no li semblava bé, em deixava de parlar. Bé, coses així durant forces anys i amb diferents parelles m'han anat passant unes quantes, no? Que us podria explicar, però m'allargaria massa. Bé, jo intentava sentir-me estimada, acceptada per ells i llavors bé, el que feia era intentar complir amb les seves expectatives, que no eren les meves, que eren les seves, no? I al final acabava sent una persona que jo no era, que no sóc. Afortunadament, fa 12 anys vaig conèixer el que avui és la meva parella, que es va enamorar de mi tal com sóc, tal com parlo, tal com penso, tal com actuo, tal com vesteixo. Mai he intentat canviar res de mi, bé, m'ha donat suport en tot, fem bon equip, m'ajuda en tot i ens estimem moltíssim i per mi això és realment el que és l'amor, ¿no? En los mensajes de casa que habían, pues era fácil que me sintiera inseguro y con sentimiento de inutilidad, que no servía para nada y no me aprobaba a mí mismo. Bajito, distraído, inquieto y poco nada hablador, me sentía un bicho. Y los demás me veían como un rarito. En cuanto me incorporé al mundo laboral y pude demostrar mi valía, con otros referentes la cosa cambió. Los criterios exigentes de mi padre, aunque duros, me permitieron ser exigente en mis labores. Y esta vez sí que eran premiadas con méritos y salario. Cuando me vino el primer brote, entré en el colectivo más inundado de mitos, rumores, distorsiones de la realidad hechas por cineastas. Y con eso yo me encerré, me autoconfiné y no permití entrar en mi mundo a nadie. El autoestigma me barrió. Me encerré en el armario de los problemas de salud mental y antes de volver a ser un raro, me encerré. Con tiempo acepta las nuevas condiciones. Ves que igual no vales
para unas cosas, pero sí que vales para otras. Y aquí estoy aceptando que hay cosas buenas y otras a mejorar. En ese camino estoy. Me gustaría lanzaros una pregunta así. He hablado en mi historia de vida al respecto de 3 conceptos: la autoconfianza, la autovalía y la autoaceptación. ¿Creéis que están relacionadas con la autoestima? ¿Y de qué manera? Moltes vegades passa que sentim la necessitat de ser estimats, de rebre l'aprovació dels demés, i està molt bé necessitar els demés. Vivim en societat i és normal, i amb els temps que corren encara ho veiem més, que la necessitat de relacionar-nos. Però el que és el nostre interior, estimar-nos a nosaltres mateixos, crec que ha de ser prioritari. Que hem d'aprendre a valorar-nos, a tenir un bon autoconcepte de nosaltres mateixos, aprendre a estimar-nos com si fóssim el nostre millor i perfecte i l'amor de la nostra vida. Rebutjar les relacions tòxiques, les relacions que no ens fan bé, respectar-nos, tallar aquelles relacions que a vegades, encara que ens satisfagin, en l'interior sabem que no ens estan fent bé, que no ens estan tractant bé. Valorar-nos i ser justos amb nosaltres mateixos. I us vinc a parlar de l'autoestima. Jo sóc dels que penso que l'autoestima oscil·la al llarg de la vida. Segons l'etapa en la que estiguis de la teva vida, pots tenir una més alta o més baixa autoestima. Jo, en moments de la meva vida, he passat per moments de baixa autoestima, de que m'estimava poc, de que valorava poc les coses que feia, de que valorava poc les meves relacions socials, de que valorava poc la meva persona. Però malgrat això he passat també etapes en les que he tingut una autoestima per sobre del que és habitual, no? Llavors he anat sobrat d'autoestima. I això és perillós perquè quan tu tens més autoestima del compte deixes de ser una persona assertiva en el sentit de no trepitjar els altres, deixes de fer cas d'aquesta premissa i passes a trepitjar els altres, a sentir-te prepotent, molt segur de tu mateix, molt convençut, i pots arribar a fer mal al teu entorn, a les persones que estimes, no? I això pot passar factura a la teva autoestima. Per tant, no és bo ni massa autoestima ni massa poca. Per trobar l'equilibri és difícil, no? Jo recentment he passat per un trencament sentimental i he de dir que en el moment que es va produir el trencament sentimental estava amb molta confiança, estava amb una autoestima molt alta, i després de produir-se el trencament m'ha baixat bastant l'autoestima. Però tot i així jo he de seguir i les relacions continuen, no? A mi em sembla que tot depèn de com entens o com interpretes aquesta estima. Em sembla que durant molt temps no s'ha acabat d'explicar bé o de donar a conèixer què era estimar, o què significava l'amor, o què significava entendre's amb un mateix. Quan tenia 23 anys em van diagnosticar un trastorn bipolar i, ja sabeu, l'estat d'ànim va canviant, llavors tot el que et passa dins va canviant, el que et passa fora va canviant. Llavors em van dir que hi hauria medicació i tal, però que hi havia d'haver un treball interior molt bèstia, molt fort per poder gestionar aquesta malaltia. I llavors ja vaig dir, molt bé, i això què és, no? Ara això, treball personal. Llavors, amb els anys he anat aprenent coses, i això que diuen de parlar amb tu mateix i tot, és sobretot crear espais, i volia compartir amb vosaltres les cosetes que més m'han servit o les cosetes que crec que et poden ajudar
a augmentar la teva autoestima o, si més no, a conèixer-la? Bé, jo el tema de l'autoestima penso que és un tema per mi que m'he d'anar controlant, que m'he d'anar treballant, que he d'anar regant com una planteta i que no pot dependre de la meva autoestima, o sigui, el que pensi jo de mi mateixa, el que m'estimi jo a mi mateixa, no pot dependre de l'opinió de tothom, dels altres. No pot dependre de l'opinió de la meva parella, de la meva mare, de la meva tieta, dels meus amics, de companys, de feina, etc. No? Que és una cosa que m'he d'anar treballant jo i que ha de dependre de mi. I que vaig millorant dia a dia, bé, doncs intentant ser justa amb mi mateixa, no? D'alguna manera, bé, jo penso com valoro jo a les altres persones, doncs no les valoro pels diners que tenen, ni per on viuen, ni per com vesteixen, ni per la feina que tenen, ni pel que fan, sinó per com són, no? Perdoneu. I bé, doncs, jo intento utilitzar la mateixa mesura amb mi mateixa també i valorar-me per com soc, no? I estimar-me també amb les coses menys positives de mi, que intento millorar, però les tinc, evidentment, no? També tinc molts defectes, però també tinc virtuts i estimar doncs, tant els defectes com les virtuts. I bé, doncs m'agradaria deixar-vos una pregunta que potser és una mica estranya, però bé, espero que, no sé, us pugui fer pensar. No creieu que si tractem i lluitem tant per jo què sé, per les foques de no sé on, no? Pels animals que estan en perill d'extinció, que em sembla superbé i jo també ho faig, doncs no ens hauríem de tractar nosaltres mateixos també, a nosaltres mateixos, com animals en perill d'extinció i protegir-nos i cuidar-nos i estimar-nos? Bé, una abraçada molt, molt gran per totes i per tots. Gràcies. Crec que al llarg de la vida tenim moltes relacions, tant d'amistat, de parella, de companys, de la família, però aquestes relacions a vegades van i venen. A vegades estan més temps amb nosaltres, ens acompanyen més temps, però, com comentava, l'única persona amb la que estarem tota la vida és amb nosaltres i per això cal estar bé amb nosaltres mateixos. Hi ha molts camins per fer-ho. A mi m'ha costat bastant. Quan jo tenia la vostra edat, tenia autoestima pel terra, perquè depenia dels altres. Tenia relacions de dependència, de voler estimar i ser estimada. I bé, m'ha ajudat molt, sobretot, doncs, reflexionar molt en mi mateixa, fer meditació, i no només us parlo d'entrar en trance, com podeu pensar potser, sinó de parlar molt amb mi mateixa, de veure què és el que fallava, de veure què és el que em mancava a mi mateixa, de veure que jo em faig molta falta a mi mateixa i que no sempre puc estar disponible pels altres, que m'he de cultivar a mi mateixa, que m'he de cuidar. I bé, espero que aquest petit testimoni us serveixi i us serveixi per fer-vos preguntes com: m'estic estimant suficient? Com em relaciono amb els altres? I sobretot, com em relaciono amb mi mateixa o amb mi mateix? Crec que és molt important i que quan et fas aquestes preguntes surten moltes idees. Surten moltes idees i reflexions sobre què és el que estem fent bé i què és el que podríem millorar. I bé, us convido a tots a fer aquesta reflexió i us envio una salutació i un petó molt gran. És molt important en salut mental tenir una bona salut emocional i per això també cal cultivar les relacions socials. Tenir una bona salut social també forma part d'aquesta autoestima, tenir unes bones relacions socials, tenir una seguretat econòmica, també és important tenir una economia que et permeti
tenir unes despeses solventades, poder pagar les factures, no haver de tenir deutes. Això pot enfonsar molt l'autoestima d'una persona. I llavors, per últim, considerar com l'autoconcepte o la identitat com a part de l'autoestima. Tenir un bon autoconcepte de tu mateix i tenir una identitat més o menys estable o, no sé, doncs amb una bona seguretat en tu mateix contribueix a una bona autoestima. I també ser tolerants a la frustració. Intentar, doncs, que si et frustres una vegada, doncs la vida continua i tens noves oportunitats. I l'autoestima, doncs, ha de ser això. Tenir una bona autoestima passa per gestionar bé els conflictes emocionals, és el que jo crec. Llavors, què cal per estimar-se un mateix, per millorar l'autoestima, per estar millor amb un mateix, sense dependre dels judicis dels altres? He sido un niño que tardó en madurar. No todos maduramos igual, ni al mismo tiempo, ni al mismo ritmo, ni en los mismos aspectos. Y yo era un torpe jugando al fútbol, al futbolín, al billar. En todo lo que nos divertíamos los jóvenes de mi época, pues era un patán. Eso tocaba mi autoestima, porque me comparaba demasiado con los demás. Ahora me comparo más conmigo mismo. Es que era un indeciso. Todo eran dudas. De pequeño en mi familia no se despertó la confianza en mí mismo. Tomé buena cuenta de ello cuando me saqué el carnet de conducir y sin confianza ni determinación me quedaba bloqueado en las entradas de las rotondas. No me atrevía a incorporarme a ellas. Es que mi valía en casa no era bien reconocida. Tenía un padre que solo veía fallos y haciéndonos menos, él podía sentirse más. El que es capaz de crecer por sí mismo no necesita de pisar a los demás, aunque todos necesitamos de todos para crecer. No dic que estigués mal fet, no? Però potser la gent no sabia ells i llavors reproduïen amb la seva família o amb els seus fills o amb els alumnes el que sabien que era, doncs ben bé no massa cosa. Ara fa un temps que es comença a parlar molt del significat de les paraules, d'on venen, de per què venen, de com s'interpreten, perquè és aquí on em sembla a mi que hi ha la qüestió, com s'interpreten i com s'entén una paraula. Tothom pot dir que té autoestima o tothom et pot vendre que t'ha de pujar l'autoestima, que sembla fantàstic, però pot dependre molt del que pensi aquesta persona que és l'autoestima. Es pot tots els missatges es poden pervertir una mica, depèn del punt de vista que se li doni. El primer que crec que va superbé és escriure. Escriure siguin diaris, sigui escriure un dia perquè em ve de gust, perquè així saps com et sents en aquell moment i saps el que necessites dir i a vegades et sorprens a tu mateix. I després, doncs, una de les coses que crec que em va servir molt va ser fer una llista dels virtuts i defectes que tingui. I per què, no? Doncs l'Alba és cuidadora perquè a la seva família tots són de professions cuidadors, per exemple, no? I llavors entendre amb les meves virtuts i defectes què és el que volia treballar més, el que volia potenciar més, el que volia treure. L'Alba és rabiosa. Per què soc rabiosa? Jo no vull ser rabiosa, no? Llavors només detectant-ho quan tu vas pel món i en un moment sents la ràbia aquesta, doncs, ei, ho vaig escriure i no vull ser rabiosa. És com una mica escriure els defectes i virtuts, que bueno, una virtut pot ser un defecte i és una mica que està barrejat, és com vomitar el que tu creus que ets i llavors esculpir-ho és treballar la teva autoestima, no? També tenir-ho present. I després d'això dels defectes i les virtuts també penso molt, m'ajuden molt a pensar en els meus valors.
perquè quan ets fidel als teus valors, doncs et fa que t'estimis més. I quan no, doncs al revés. Per exemple, si per mi un valor molt important és l'amistat. Si jo tinc aquesta brúixola, no?, que tinc 4 o 5 valors i un és l'amistat, i jo necessito alguna cosa, un objectiu material o el que sigui, i trepitjo a un amic o faig mal a un amic per aconseguir allò material, doncs la meva autoestima se'n va a la merda, perquè jo m'estic traint a mi mateixa, i si m'estic traint m'estic deixant d'estimar. Llavors, jo penso que els valors, tot i que van canviant durant la vida, els valors són bastant importants. I res, això, sobretot que us accepteu a vosaltres mateixos, que no passa res. Si soc desendreçat, doncs soc desendreçat. No haig de lluitar per ser el que porta els apunts, tots els colorins i tot. Mai ho seré, no passa res, però ho faré d'una altra manera. I que us heu d'estimar, bueno, jo crec que ens hem d'estimar des d'una manera autèntica i molt fort, perquè ningú ens estimarà com ens estimem nosaltres, no? I res, espero que us ajudi i que les preguntes que us feu us serveixin per escoltar-vos, perquè avui en dia trobar un espai de preguntar-se, escriure el treball personal, i això, que el treball personal al cap i a la fi és parlar amb tu, i us convido a parlar amb vosaltres. Un petó. Tenir una bona autoestima passa per gestionar bé els conflictes emocionals, és el que jo crec. Llavors, què cal per estimar-se un mateix, per millorar l'autoestima, per estar millor amb un mateix, sense dependre dels judicis dels altres?